el canvi climàtic? La gran contaminació de gasos està creant una capa que impedeix que la calor s'escampi. Això causa un escalfament de l'efecte hivernacle. Què podem fer per evitar-ho? Penseu que no tenim planeta B. Apagar els llums si no fan falta. Recicla. No et descuidis de tancar l'aixeta. Vés a comprar amb bosses reutilitzables. Si fem les coses bé, podrem salvar el planeta. Encara som a temps. Ajuda'ns!